no? Que la nostra vida, la de cada dia, és una vida segurament plena de coses, plena de tradició, plena de vivències, amb la família, els amics, el treball, la cultura, i que hi ha més vides. Efectivament, jo crec que pretén, modestament, però fermament, canviar una mica les coses. Fer que la nostra vida còmoda, senzilla, també, però còmoda, sigui una mica més complexa. I més complexa, des del punt de vista del que parlem avui, vol dir ser una mica més compromesa. Amb gent que no coneixem. Santa Coloma, que és, jo confirmo aquesta opinió, una ciutat solidària. Perquè ho ha sigut sempre. No perquè vulgui ser una ciutat solidària, perquè està a la seva gènesi com sempre. No és una ciutat solidària perquè sí, perquè les coses mai són perquè sí, sinó perquè l'objectiu bàsicament viu és una ciutat feta de gent que potser que no veien aquestes coses, que venia d'Andalusia, de València, de Rússia, o de Galícia, o d'aquí, o de Sant Andreu, del Palmar. I aquesta és la nostra gent, si com a ciutat. Consegüentment, ser nosaltres una ciutat solidària. Entra. Sí, el progreso.
el fondo de mi corazón, con muchísima emoción, no es mío. Acá la Bearca. Preso. Mateo. Aquí, así. Yo quiero ver a la Carmen Moraira. A mí me de veras parece. Moltes gràcies.